Doncs jo vaig començar fa una mica més de 3 anys, coincident amb un 8 de març, Dia de la Dona. No he sigut mai una persona molt esportista, no hi ha hagut cap esport que m'hagi agradat especialment. Aprofitant que ho feien al poble, que l'Ajuntament ho promocionava, vaig dir, provem-ho. I la veritat és que estic molt contenta, eh? No crec que m'hagi equivocat en la decisió. Em va molt bé a nivell de salut mental. O sigui, és un esport que et permet desconnectar, fer com una mica de companyia, de trobar altres dones en la mateixa situació que jo. Almenys a mi em donava la sensació que havia de ser la superdona en tots els àmbits, no? I d'aquesta manera sé que tinc una hora per ser el que jo vulgui ser. En realitat, les dones ho hem de fer per nosaltres. Mou-te, cuida't, supera't, et sentiràs millor. La Diputació de Barcelona, amb les dones que fem esport.